hipotecàries van augmentar durant el primer semestre de l'any passat al conjunt de l'Estat. En total se'n van fer 28.000. Darrere d'aquestes dades s'amaguen històries dramàtiques. Des de fa 3 dies, a Badia del Vallès, una família que està a punt de ser desnonada ocupa una sucursal del BBVA. L'entitat podria desnonar-los a ells i als pares, que van posar el seu pis com a garantia. Assessorats per la plataforma d'afectats per la hipoteca, reclamen al banc la dació en pagament i que alliberin el pis dels pares. En una sucursal com aquesta, el Pere i la Vanessa van firmar una hipoteca a la qual ara no poden fer front. I com que les solucions que els ofereix el BBVA no les consideren justes, des de fa 3 dies han ocupat l'entitat. Quan van firmar la hipoteca, el Pere treballava a la construcció i cobrava 2.500 euros al mes. Ara només treballa ella, que en cobra 870, i la quota que han de pagar és de 900 euros al mes. A més, tenen un fill de 5 anys, els mateixos que el Pere fa, que és a l'atur. El perill de ser desnonats no és l'únic que els preocupa. Poc després de firmar la hipoteca es van assabentar que els pares de la Vanessa, que ells creien que havien avalat el pis, en realitat havien firmat una doble garantia, és a dir, que ara el banc els demana el pis de la parella i també el dels pares. Si te quitan tu vivienda, pues mira, me buscaré un alquiler. Pero que quitenla de mis padres es lo peor que te pueda pasar, porque ellas tienen su piso pagado y dejarían, yo si me quitan mi casa me puedo ir a casa de mi madre, pero si nos quitan las dos nos quedamos 2 familias en la calle y no se puede permitir. La plataforma d'afectats per la hipoteca de Badia del Vallès els dona suport. Consideren que en la hipoteca hi ha irregularitats, ja que el pis és de protecció oficial, escriturat per 48.000 euros,